Mireu quina cosa més xula que tenim avui aquí, que us presentem, que és la nova exposició del Josep Maria Colomer, que es diu Persones. Hola, Josep Maria, tu sempre... Hola, bon dia. Sempre enfeinat. No sí, n'acabes una, que en comences una altra, i, de fet, aquest cap de setmana inaugura aquesta exposició, però ja està promocionant la propera. És a dir, bueno, que... Sí, en principi, treballar amb la fotografia és una de les coses que sempre m'ha agradat. I fer fotografies de la gent de Calella, jo em sembla que és una cosa interessant, tant per mi com per la gent que estàs en contacte i, per la gent que ho va mirar. També. Us recordo que aquesta és una entrevista que podeu seguir per ràdio, però també a través de les nostres càmeres, a través de les xarxes, més que res perquè ara passarem unes imatges d'algunes de les cares que es veuran en aquesta exposició. L'any passat, això és una sèrie, no? L'any passat van ser personatges, gent sí, de Calella... Des de fa molts anys que tinc aquesta mania de retratar gent del nostre poble, perquè jo he estat llegint molts històries, no?, de la població, que parlen de gent concreta o d'activitats concretes o agrupacions concretes, i m'hi faltava veure les imatges. No? Mira quina imatge, aquesta tertúlia que s'ha convertit en una tertúlia famosa, a part de la que tenim aquí a la ràdio. Sí. Aquesta tertúlia que fan... Podem tirar un pèl enrere, Jaume? Aquesta tertúlia que fan al Cafè de la Sala Mozart, no? Sí. Bueno, aquesta, no? Sí. Aquí que cada matí arreglen la ciutat una mica, no? Vaig anar-hi dues vegades i pràcticament els tertulians eren els mateixos, però amb algun canvi. Llavors hi he posat totes dues fotos perquè sembla que totes dues valien la pena. Clar que sí. Sí, podem avançar una miqueta més, a veure si podem comentar. Perquè a l'hora de... Qui és? Aquest és en Joaquim Codina. En Joaquim Codina és una persona que ha viscut i encara el viu el balonmano, com va començar aquí a Calella, i era el porter de l'equip de balonmano, el primer porter del primer equip de balonmano que hi va haver-hi aquí a Calella. Clar, perquè, òbviament, aquesta exposició hi ha tota una feina de documentació. On vas a buscar-ho, tot això? Bueno, en principi hi ha molta gent que els coneixes. Un ja té una certa edat i també reconeix a la gent que ha fet alguna cosa per la ciutat. I alguns són ja antics i d'altres pues, que no els coneixes, però que en un moment determinat veus una seva feina i pot semblar-te interessant el que estan fent. I llavors pues, també em poso en contacte amb ells. És com una teràpia, això, també. Mira, veiem aquí la nostra companya, la Caral Pedemonte, ara, abans de l'Assumpció Hortet, Sí, l'Assumpció Hortet. És la conductora del Cuplé Jan. Sí, és que també intento que les persones siguin una mica complementàries, no? Vull dir, en el seu ambient, que els puguem retratar, doncs, sense tingués que portar a un estudi, on te pots dominar la llum, els focus... I és molt impersonal, jo crec que, a mi m'agrada més, vaja, que anar a casa seva o anar en el lloc que tenen, que treballen, clar, o que fan la seva activitat i fer-los la foto directament allà. A cada fotografia hi ha una miqueta d'explicació del que fa cadascú? Sí, no és que m'hagi documentat massa, però a cada un hi poso pues, un parell de ratlles comentant doncs, el per què li ha fet la foto. Imagino, i ho dic perquè, per exemple, l'any passat ens va tocar en aquesta casa, no? En aquest programa, La Ciutat, que vam estar amb la Mercè Roura en aquesta exposició, que es deia Personatges, no?, l'any passat. No, es deia o gent de Calella. Gent de casa. Gent de casa. I, per tant, nosaltres ho vam rebre. La veritat que et proposin formar part d'una exposició és molt guai, és molt guai. I algú t'ha dit que no, en algun moment? En principi, no. Hi ha gent que s'estranya, no?, que diu, bueno, doncs ho troben raro. I d'altres, doncs, que diuen, ah, doncs mira, em faria gràcia. Llavors, els que ho troben raro els has de mirar de convèncer una mica i bueno, llavors ja ho veuen més clar i vas a casa seva o vas al lloc que ells fan la seva activitat i fas la foto. Sí. Jo em sembla que tots estan contents. Jo a tots els hi agraeixo que hagin volgut participar-hi i que m'hagin dedicat un temps, clar, a fer-me de models. Jaume, podem recuperar la penúltima foto abans del Murillo, que és el que fa les miniatures? A veure si podem recuperar aquestes imatges i així les podem anar comentant. Si podem recuperar la
la penúltima, la foto abans del senyor que fa les miniatures al Murillo, i les podem anar comentant. Bueno, en qualsevol cas les podem anar comentant també en aquí, no? Hi ha també aquest grup d'escoles pies, del futbol de les escoles pies, sí. De gent que... Sí, home, això és del 59. És... Mira, aquesta és la imatge que volia comentar-te. Sí, aquestes són gent de la cooperativa L'Amistat. Això són els anys 50, era molt de personal. El nom de persones també va dedicat, doncs, als grups de persones, perquè sortia més gent, el grup de persones que han fet coses per Calella, no? Aquest grup de persones en aquí també és una miqueta personal, perquè hi ha el meu pare, no? I llavors... Qui és el teu pare, Josep Maria? El meu pare és el primer de l'esquerra. És un grup de persones que van fer gran la cooperativa. Quan se va acabar la Guerra Civil, doncs, un grup dels treballadors de la cooperativa van ajudar a fer-la gran i a fer-la el que és avui dia. Podem anar passant algunes imatges més, companys, i les anem comentant amb el... Mira, aquí, el Murillo, no?, que es dedica a fer miniatures. Sí, aquest, l'Emili, el havia vist alguna vegada a la fira. Sí. Però, i és un veí, viu al carrer Sant Pere. I un dia també li vaig dir, escolta, Emili, per què no... Ah, sí, vine cap a casa. I, bueno, vam començar una bona amistat. Sí. I aquesta foto és una de les que m'agrada més a mi, perquè... Precisament, la persona que és la protagonista està en segon pla. Vull dir que... I amb ell, li vaig comentar amb ell, no? Dic, escolta, tu estàs aquí una mica desenfocat a darrere, eh? Diu, no, sí, a mi m'agrada aquesta foto també. M'agrada molt aquesta foto perquè, a més, veig el logo de Ràdio Calella TV amb un micro. Exactament. I som nosaltres, eh? I, per tant, ens agrada molt. Molt bé, podem anar passant alguna imatge més? Aquesta. Escoles Pies. Sí, aquesta. Això és de l'any 59. Sí. És l'últim any, bueno, és l'últim any que jo vaig estar a les escoles pies. I aquest equip de futbol, doncs, hi ha molta gent coneguda. I ets tu? Gent d'aquí a Calella. Sí, jo en aquesta qui també. Qui ets? A veure. El que està a l'extrem dret, els que en aquell moment érem extrem dret, sí? Està en aquí, jupit, al cantó esquerre. Al cantó esquerre, el primer, vaja. Sí, molt bé. El primer de baix. Vam fer un bon equip i vam guanyar tots els partits que vam jugar. O sigui que és un homenatge també, perquè aquest any la nostra ciutat és capital catalana de l'esport. Sí. I he posat unes quantes fotos esportives fent aquest petit homenatge. Molt bé. No farem més spoiler, perquè del que es tracta és de que la gent, doncs, vagi a veure aquesta exposició que inaugures demà. Demà a la una, si tothom que vulgui està convidat a venir. A on? A la biblioteca hi ha una vintena de fotografies, i a la una, doncs, farem la Dolors, que bueno, sempre ens posem d'acord per fer aquest tipus d'exposicions. La Dolors de la Llavall, la de la biblioteca. Farà la presentació. Després també vaig parlar amb en Jordi, el de l'arxiu municipal, perquè està fent una recuperació molt important de fotografies antigues. Li vaig dir si volia venir i explicar una mica, també. I sí, doncs tindrem en Jordi, que ens explicarà una miqueta com va la recuperació de fotografies antigues de Calella. Després jo faré un petit comentari sobre les fotos, i el Marc Buch, primer havia de venir l'alcaldessa, però em va trucar que té una reunió important el dissabte, i llavors vindrà en Marc Buch i farà la cloenda d'aquesta... Molt bé. Es podrà veure a la Biblioteca de Calella fins al 18 de gener. Fins al gener de l'any que ve. Molt bé. I ja dic jo que el Josep Maria és un home que no para mai, i per tant, en la contra d'aquest fulletó, doncs, informatiu, d'aquesta exposició, hi ha que el proper treball que està preparant, que és Diàlegs de Museu. Diàlegs de Museu, sí. Bé, és un treball... que molt aviam els fotògrafs sempre anem amb la càmera preparada per fer fotografia, com és lògic. Si vas a un museu, jo m'hi he trobat que hem anat, doncs, a visitar museus, i depèn de la manera que estan posades les imatges, els quadres, les escultures, segons com tu miris, dona la impressió de que estan en contacte, com si tinguessin una relació entre elles, no? Llavors, partint d'aquesta base, em vaig dedicar a buscar aquests enquadraments que no estan preparats, vull dir que només és moure't
tres passes cap aquí o tres passes cap allà, i buscar com si estiguessin fent un diàleg, dues o més escultures i pintures. I em va semblar que a dintre de la intimitat dels museus també hi pot haver-hi aquesta relació, que quan no hi ha ningú, pues aquestes figures també tinguin uns diàlegs entre elles. De fet, és molt interessant estar en un museu quan està la porta tancada. Hi ha moltes vibracions, moltes. Hi ha moltes... Em refereixo que quan no està obert al públic, quan tens la sort de poder estar en un espai museístic sol, no? Realment, sí, és molt interessant. Hi ha moltes exposicions en museus que el que es fa és com si hi hagués un diàleg entre l'espectador i el que està mirant. Jo això no ho he volgut fer, sinó ho he volgut fer entre les exposicions, el que hi ha exposat, la relació que poden tenir l'un amb l'altre, com si establissin un diàleg. Aviam, jo vaig disfrutar molt fent-ho, estic disfrutant molt ara muntant-ho, i espero que si mai es penja, pues, també els que ho mirin també disfrutaran. Mira. I que vingués aquí a la ràdio a explicar-nos-ho, sí, home, ja quedem. Això per descomptat. Ja ho agendem. Molt bé, doncs demà s'inaugura aquesta exposició que es diu Persones, a l'espai de la biblioteca. La podreu visitar fins al dia 18 de gener i la inauguració demà a la 1 del migdia. Molt bé. Que vagi molt bé, Josep Maria. Moltes i aprofitem gràcies per desitjar-te bones festes. I una tant de les exposicions que es podrà visitar aquests dies de Nadal aquí a la ciutat. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Fem una pausa. Avui és divendres i, per tant, avui toca parlar de cinema abans de la tertúlia amb el Víctor Riera, que ens presenta pel·lícula de culte, d'aquelles que a vegades dura 3 hores, però que és molt interessant, i després les estrenes al cap de setmana. Fins ara.